Sèneca, de la brevetat de la vida. A Paulí, pròleg. La major part dels mortals, Paulí, es queixa de la malignitat de la natura en haver-nos engendrat per un temps tan breu, perquè aquest espai que ens és donat tan veloçment i ràpidament decorre que, exceptuats molt pocs, els altres són privats de la vida quan tot just s'hi preparen, i no és sols la turba i el vulgar imprudent que gemeguen, d'això que ells creuen un mal comú, també dels barons més il·lustres. Aquest sentiment ha provocat les queixes. D'aquí ve aquella exclamació del príncep dels metges: la vida és breu, l'art és llarga. D'aquí també aquella acusació indigna d'un home savi que feu a la natura a vèncer-les amb ella, Aristòtil. Tan generosa ha estat la natura amb els animals que els donà una vida llarga de 5 o 10 segles, mentre que l'home, per tantes i tan grans coses generat, en termes molt més estrets la té circumscrita. No és que tinguem poc temps, sinó que n'hem perdut molt. Prou llarga és la vida i més que suficient per a complir les més grans empreses, si s'esmerça bé tota. Però quan s'escola en el luxe i la negligència, quan a res de bo no es dedica, en veure'ns empesos per l'última hora inevitable, sentim que passat aquella vida que no ens havíem adonat que caminava. Així és talment, no hem rebut una vida curta, nosaltres li hem feta. No en som indigents, sinó pròdigs, així com les riqueses, aduc abundoses i règies, si cauen en mans d'un amo viciós, són en tot moment dissipades, però confiades en bon custodi, encara que siguin mòdiques, creixen amb llur mateix usatge. Així la nostra vida és molt extensa, per qui bonament sap disposar-la. Com malversem el temps de la vida? Per què ens queixem de la natura? Benignament s'és comportada. La vida, si saps emprar-la bé, és llarga, però l'un és dominat per una insaciable avarícia. L'altre està acafarat constantment en treballs inútils. L'un és donat al vi, l'altre llangueix en l'oci. L'un és treballat per l'ambició sense sospesa de judici d'altri. L'altre per la covenjança temerària del negoci. Amb l'esperança d'un guany el mena per totes les mars i terres. Alguns, neguitejats per la pruïja de les batalles, no paren mai d'intentar perills per als altres o de passar ànsia pels propis, i no en manquen que el desagradable servei dels superiors. Es consumen en servitud voluntària. Alguns ha escurçat la vida a l'enveja de la fortuna d'altri o al plany contra la pròpia. Els més, sense objectiu fix, són llançats d'ací, d'allà, en projectes sempre nous, per una lleugeresa vaga, inconstant i malhumorada. A alguns no els plau cap cosa amb què puguin dirigir el curs de la vida, i en llangor i somnolència són per la mort sorpresos, talment que no dubto, és cert allò que, estil d'oracle, digué el més gran dels poetes. Petita part de la vida és la que vivim, car temps i no vida és tot el que resta. Els vicis els envolten i empenyen per tots costats i no els deixen redreçar-se ni alçar la vista a la contemplació de la veritat. Ans els tenen submergits i enfangats en les covenjances. Mai no els permeten de tornar en si, i si alguna vegada els esdevé per atzar alguna calma,
talment com en alta mar, o fins després del vent continua el tràngol. Són agitats per les ones sense que mai tinguin de llurs passions repòs estable. Penses que parlo d'aquells, les malaurances dels quals són públicament conegudes. Repara aquells altres que atrauen tothom a l'admiració de llur benaurança. Aquests són ofegats per llurs béns. Per quants són fajugoses les riqueses? A quants l'eloqüència, a força d'ostentar cada dia l'ingeni, ha fet treure sang? Quants palideixen per llurs voluptuositats contínues? A quants l'aixabuc dels clients ni un moment de llibertat no deixa? Ressegueix, en fi, tots aquests, des dels més petits fins als més elevats. Aquest reclama defensa, aqueix la dona, aquest perilla, aqueix defensa, aquell judica. Ningú no es pertany, cadascú es consum per un altre. Informa't d'aquests, els noms dels quals s'aprenen de memòria, i veuràs que són coneguts per aquests senyals. Aquest ret als seus serveis aquell aquest, ningú a si mateix. Desenlladíssima és, en fi, la indignació d'alguns que es queixen del desdeny dels superiors, perquè no han trobat lleure per rebre'ls. Com gosarà queixar-se de l'altiversa d'altri, qui no dedica mai un moment a ell mateix, i encara que ell tal, siguis tu qui siguis. T'ha mirat algun cop, per bé que amb rostre altíbol ha decantat a ses orelles les teves paraules. T'ha posat al seu costat. Tu, en canvi, no et dignes mai mirar-te ni escoltar-te. No tens, doncs, per què seguir per mereixements davant d'algú, l'haver-li retut aquests deures, que ara és ben cert que quan les has fet no era perquè volguessis ésser amb un altre, sinó perquè no podies ésser amb tu mateix. Encara que en això convinguin tots els genis que han brillat, mai no es meravellaran prou d'aquesta urbetat de l'ànima humana. No s'ofreixen els homes que ningú ocupi llurs possessions, i si sorgeix la més petita discussió sobre l'assenyalament de les fites, acuden a les pedres i a les armes, deixen, en canvi, que altres envaeixin llur vida, i fins i tot ells mateixos introdueixen els futurs propietaris. No es troba ningú que vulgui partir els seus diners amb un altre, i amb tot, cadascú distribueix entre molts la seva vida. Són gasius en la guarda del patrimoni i encara no es presenta l'ocasió de perdre temps. Són pròdigs fora mida d'aquesta cosa, única en què seria honorable l'avarícia. Plau-nos així d'emprendre algú de la turba dels vells. Has arribat, com veiem, a la més avançada edat humana. 100 anys o més pesen sobre teu. I bé, crida comptes la teva existència. Compte quina part d'aquest temps se t'ha endut el creditor, quina l'amiga, quina el rei, quina el client, quina les baralles amb la muller, quina la correcció dels teus esclaus, quina les caminades per la ciutat en compliment dels oficis de cortesia. Afegeixi les malalties per tu mateix provocades i encara el temps transcorregut inútil. Veuràs que tens més pocs anys dels que comptes. Fes memòria de quantes vegades has perseverat en un propòsit. Quants dies han transcorregut tal com havies destinat. Quan has tret profit de tu mateix. Quan el teu rostre ha estat assossegat. La teva ànima intrèpida. Quines obres has fet en tan llarga vida? Quants te l'han defraudada sense adonar-te del que perdies? Quant t'han après la vana dolor? L'alegria taujada, l'àvida covejança, la conversa gradívola. Quan poc t'ha estat deixat del que era teu. Entendràs llavors que la teva mort és prematura. La causa de tot això, que viviu com si haguéssiu de viure sempre,
que no us acut mai el pensament de la vostra caducitat, que no observeu quan de temps ja transcorregut. El perdeu com si fos cosa sobreixent i abundosa, allà on tal vegada, aquell mateix dia, que doneu a algun home o algun afer, serà per a vosaltres l'últim. Temeu com a mortals, però desitgeu com a immortals totes les coses. Sentiràs que els més dels homes diuen: als 50 anys em retiraré al descans, als 60 renunciaré als càrrecs. I quina penyora tens de tan llarga vida? Qui sofrirà que això s'esdevingui tal com disposes? No et dones vergonya de reservar-te les deixalles de la vida i de destinar al conreu del teu esperit només aquell temps que no és bo per res? No és massa tard per començar a viure quan ja ha d'acabar-se. Quin neci oblit de la nostra mortalitat no és ajornar als 50 o 60 anys els bons propòsits i el voler començar la vida allà on pocs l'han duta. Sentiràs com de boca dels homes més poderosos i de dignitat més elevada s'escapen paraules amb què diuen desitjar el repòs, el lluent, i a tots els béns llurs els prefereixen. Es deleixen per baixar al cim de la grandesa, mentre sense perill puguin fer-ho, car la fortuna, sense res que no les tanqui des de fora o la sotragui, s'esfondra sobre ella mateixa. El diví August, que els déus havien afavorit més que cap altre, no para mai de reclamar el repòs i de demanar que la franquissin de les cures del govern. Totes les seves converses es dirigien sempre a augurar-se el descans. Tots els seus treballs alleugeria amb el conhort dolç, per bé que il·lusori, que alguna vegada viuria per a ell. En una lletra tramesa al Senat, on prometia que el seu descans no seria mancat de dignitat ni desdient de la seva primera glòria, trobi aquestes paraules: però tot això, més bella cosa deu ésser fer-ho que prometre-ho. El deler, però, d'aquest temps tan desitjat m'emmena a prendre'm per endavant. Algun plaer en la dolçor de les paraules, ja que l'alegria de la realitat encara s'ajorna. Tan bella cosa li sembla el repòs, que ja no podia fruir-ne, amb el pensament se'l prenia. Aquell home que veia pendents d'ell sol totes les coses, que donava a homes i nacions la fortuna, judicava que el dia més alegre seria aquell que es pogués despullar de tota sa grandesa. Havia experimentat quantes suors costaven aquells vents que per tota la terra refulgien, quants neguits ocults tapaven, obligat a blandir les armes, primer contra els ciutadans, després contra els seus col·legues, darrerament contra els parents. Havia escampat la sang per mar i per terra, endut per la guerra a Macedònia, a Sicília, a Egipte, a la Síria, a l'Àsia i gairebé totes les platges. Va dirigir els exèrcits, laços de vessar sang romana, a guerres estrangeres, mentre pacifica els Alps i redueix els enemics que havien penetrat a pertorbar la pau i l'imperi, mentre n'eixamplava les fronteres més enllà del Rin, de l'Eufrates i del Danubi, a la mateixa Roma, els punyals de Morena, de Sepió, de l'Èpid, d'Agnaci i d'altres contra ell s'esmolaven. Encara no s'havia escapat d'aquestes insídies. La seva filla, i tot de joves nobles, lligats per l'adulteri com per un jurament, espaordien la seva edat ja xacrosa, julos entre ells, i la renovellada temença d'una dona ajuntada amb Antoni. Havia ja amputat aquestes úlceres, junt amb els mateixos membres, i una altra en naixia, com un cos massa ple de sang esclatava cada moment per alguna banda. Per això desitjava el repòs, amb l'esperança i pensament del qual els seus treballs s'alleugerien. Aquest era el desig d'aquell home que podia complir els desigs de tots els homes. Ciceró, rebatut entre els catilines,
i els clodis, entre els pompeus i els crasos, en part enemics palesos, en part amics dubtosos, mentre trontolla amb la república i l'aguanta quan és a punt de caure, caigut després amb ella, ni assossegat en la bona fortuna, ni pacient en l'adversa. Quantes vegades detestar aquell mateix consolat, lloat per ell no sense motiu, però sí sense mesura. Quines planyívoles veus deixar anar amb una lletra àtic, quan vençut ja Pompeu el pare. Encara el seu fill reanimava Espanya, el seu exèrcit derrotat. Em preguntes, diu, què faig ací? Vaig fent temps en el meu túscul, semilliure. Afegeix després altres coses en les quals deplora l'edat passada. Es queixa de la present i es desespera de l'esdevenidora. Semilliure es digué Ciceró, però, amb bona fe, mai un savi es rebaixarà a prendre un nom tan depriment. Mai no serà semilliure. Sempre la seva llibertat serà sencera i sòlida. I ell, afranquit del tot, amo de si mateix i més elevat que altres. Què hi pot haver, talment, per damunt d'aquell qui és per damunt de la fortuna? Livi Drus, home agre i violent, havent amb noves lleis promogut la sedició dels grecs, ajudat d'una immensa multitud vinguda de tot Itàlia, no preveient el resultat d'una empresa que ni podia tirar endavant ni deixar un cop començada, content que, maleint la seva vida agitada des dels primers dies, digué que ell era l'únic a qui ni d'infant va tocar mai fer un dia de vacança, com de fet, encara sota tutor i vestit de pretexte, gosar recomanar acusats als jutges, interposar en el fòrum la seva influència, tan eficaçment, per cert, que consta que alguns judicis foren sostrets per ell. Tan prematura ambició no havia d'alçar-se. Ja hom podia preveure que una audàcia tan precoç havia de reportar incalculables mals privats i públics. Tard es queixava, doncs, de no haver fruit de cap vacança. Si ja de minyó era sediciós i feixugós al fòrum, es discuteix si es llevà ahir mateix la vida, car fou abatut sobtadament d'una gran ferida rebuda en l'engonada, dubtant alguns per això si la seva mort fou voluntària, però ningú que fou oportuna. Cosa sobrera seria de recordar-ne molts que, tots semblant felicíssims als altres, donaren verd testimoni d'ells mateixos, detestant tota llur conducta entre els anys viscuts, però amb aquestes queixes no commogueren ni els altres ni ells mateixos, car en haver pronunciat les paraules, les passions recauen en els mateixos hàbits. La vostra vida, en bona fe, encara que de 1000 anys passi, es contraurà en un espai curtíssim, car aquests vicis devorarien tots els segles. Aquest espai, però, que ni que la natura el recorri de pressa, la raó el dilata, us escaparà necessàriament ben aviat, perquè vosaltres no el copseu, ni el reteniu, ni feu almenys retardar la més ràpida de totes les coses. Ans la deixeu escolar com a supèrflua i irreparable. Poso en primer lloc entre aquests al que no es dediquen sinó al vi i a la disbauxa, car ningú no hi ha més vergonyosament ocupat que ells. Els altres viciosos, encara que seduïts per una vana imatge de glòria, tenen encara certa aparença de dignitat en llurs desordres. Esmenta'm, si vols, els àvars, esmenta'm els iracuns, els que esmercen llurs forces en odis o en guerres injustes. Tots aquests pequen d'una manera més humanívola, però els que es llancen a la golafreria i a la luxúria tenen una defallença deshonrosa. Esbrina l'ús que de llur temps fan aquests homes. Observa quan en perden a calcular,
quan en moure insídies, quan en temences, quan a fer o rebre obsequis de cortesia, quan en els plets llurs i en els d'altri, quan en àpats que ja venen a ser obligacions, i veuràs com entre llurs mals i llurs béns ni respirar no els deixen. Tothom, en fi, convé que l'home ocupat no pot exercir bé cap professió, ni eloqüència, ni les arts liberals. Puig l'esperit, acafarrat, no aprofunditza res. Ans tot ho escup, com el que hom s'engorça per força. L'home enfeinat en res no s'ocupa, menys sinó a viure, tot i que no hi ha cap ciència tan difícil. Els mestres de les altres ciències es troben per tot i en gran nombre. Algunes d'elles hi ha infants que tan bé les han apreses que podrien ensenyar-les. Però de viure se n'ha d'aprendre tota la vida. I, so que tal vegada et sorprendrà més, tota la vida s'ha d'aprendre a morir. Molts homes eminents deixaren totes les noses i renunciaren a les riqueses, als càrrecs i als plaers, per no procurar fins a l'extrema bellesa altra cosa que posseir la ciència de viure, i amb tot, els més d'ells se n'anaren de la vida confessant que encara no en sabien. Quant més se n'hi ha falta perquè en sàpiguen aquells altres. És, creu-me, do del gran home, del que emergeix sobre tots els errors humans, de no deixar caure en debades la més petita part del seu temps. Per això la seva vida és llarguíssima, per tal com tota la seva extensió dedicada a la pròpia cura. Gens no n'ha deixat d'incult ni d'ociós, gens no n'ha cedit a un altre, car, guardià econòmic, no ha trobat cap cosa digna d'ésser amb el seu temps bescanviada. És per això que n'ha tingut prou. Era, però, inevitable que en manqués aquells de qui la gent s'ha endut gran part de la vida. I no creguis pas que no entenguin alguna vegada llur perjudici. Sentiràs tanmateix la major part dels aclaparats per una gran benaurança, exclamar-se de tant en tant entre les colles dels clients, l'agitació dels processos i d'altres honorables misèries. No em lleu de viure. Com et podria lleure? Tots aquells que et criden a llur defensa a tu mateix et sostreuen. Quants dies se t'endugué aquell reu? Quants aquell candidat? Quants aquella àvia cansada d'enterrar hereus? Quants aquell que es fingia malalt per excitar l'avarícia dels que li festejaven l'herència? Quants aquell amic poderós que no per amistat, sinó per ostentació et cerca? Computa, et dic, i repassa els dies de la teva vida i veuràs que els que han restat per tu són ben pocs i encara de relats. Aquell tal, després d'haver aconseguit els feixos que desitjava, es deleix per deixar-los i s'exclama sovint quan s'haurà acabat aquest any. Aquell altre ment els jocs, la tanda dels quals, per gran sort, tenia que li toqués. Però diu, quan podré deslliurar-me? Tal advocat és estirat al fòrum per una gran gentada i a tothom, més del que es pot ésser sentit, contesta. Quan vindran dies de vacança? Tothom precipita la vida i, enfastidit del present, glateix de desig del futur. Però aquell qui tot el temps en la seva utilitat esmerça, qui als sengles dies com tota una vida disposa, ni desitja ni tem el demà. Quin nou plaer talment li pot portar una nova hora? Tot és conegut, tot fins al sadollament gustat. El restant ho disposarà el seu albir, l'atzerosa fortuna. La vida ja en segur és mesa. Hom podrà afegir-hi, però no sostraure'n i encara afegir-hi com un altre mos, a qui ja és assaciat i sadoi, que el pren sense gana. No creguis, doncs, que un ha viscut molt de temps perquè tingui cabells blancs o arrugues.
No és que hagi viscut, sinó que ha existit molt de temps. Que et semblaria de pensar que un ha navegat molt, si una fera tempesta l'ha sorprès des del port i l'ha malmenat per sí i per allà, i el grat dels vents contraris l'ha fet giravoltar entorn d'un mateix lloc. No és que hagi navegat molt, sinó que ha estat molt rebatut. És cosa que sovint em meravella de veure que alguns demanen temps i que aquells a qui és demanat en són pròdigs. Un i altre s'estimen allò al qual han demanat el temps, però ningú el temps mateix. Com cosa de no res es demana, com cosa de no res es dona. Es juga amb la cosa més preciosa de totes, içò que els enganya és que el temps és incorpori, no colpeix la vista. I és per això que es té per vilíssim. Més encara, es té per cosa gairebé sense valor. Amb gran complaença reben els homes sous anuals i per ells lloguen llurs treballs, llurs serveis, llurs diligències, però el temps ningú no l'estima. Tots el malversen com si fos una cosa gratuïta. Però aquests mateixos, mira't els malalts, que si s'atansa el perill de mort, s'abracen als genolls dels metges i si mai temen la pena de mort, donarien tot el que tenen per poder viure. Tant són llurs sentiments contradictoris. Si fos possible de proposar-los en nombre d'anys que resten de vida, tal com s'aconten els pretèrits, de quina manera els qui veiessin que els en resten pocs tremolarien? De quina manera els estalviarien? És, però, cosa fàcil d'administrar allò que, encara que petit, certament tenim.Çò que amb més diligència cal conservar és el que no saps quan ho has de perdre. No creguis tanmateix que aquells homes ignorin el preu del temps, que ara acostumen a dir aquells a qui apassionadament estimen que són dispostos a donar per ells una part de llurs anys. Els donen sense donar-se'n, però els donen talment que se'ls treuen d'ells sense guany dels altres. Però ells mateixos ignoren que se'ls llevin i per això els és suportable aquesta malmesa, el detriment de la qual no s'aprecia. Ningú no et tornarà els anys. Ningú no et restituirà a tu mateix. El temps anirà allà on des del comerç va dirigir-se, sense decantar ni d'aturar el seu curs, sense fer brugit ni avisar la seva velocitat. Anirà caient en silenci, ni per manament d'un rei, ni pel favor del poble. No allargarà la cursa, tal com des del primer dia fou tramès. Correrà sense distraure's mai ni aturar-se. Què s'esdevindrà? Que tu estàs distret i la vida frisa. La mort es presentarà ben prompte i vulgues, no vulgues, hauràs de passar-la. Dóna profit a ningú el temps dels homes, d'aquells, vull dir, que de prudents es vanen. Estan massa acafarats per poder viure millor, arrangen la vida a despeses de la mateixa vida. Disposen llurs pensaments per un temps llarg, sent així que l'ajornament és la pitjor manera de malversar la vida, car suprimeix sense el dia actual i tot prometent temps esdevenidors, de frau dels presents. L'impediment més gran per viure és l'espera que depèn del dia del demà i perd el d'avui. Disposes d'allò que és en mans de la fortuna i deixes anar el que és en les teves. On mires? Fins a quan comptes viure? Tot el que és esdevenidor rau en la incertesa. Viu des d'ara. Vegeu com clama el major dels poetes, el qual, com inspirat per boca divina, canta aquell vers saludable. El millor dia de la vida, els mortals miserables, fuig el primer. Per què vacil·les? Diu, per què et detures? Si no l'agafes et fuig, i en agafar-lo et fugirà també. Així doncs, cal lluitar a rapidesa amb la celeritat del temps útil, d'aquest precipitat torrent que no ha de baixar pas sempre. És també molt encertadament que per reprovar la vacil·lació interminable
No diu el poeta la millor edat, sinó el millor dia. Per què tu, calmós enmig de la rapidíssima carrera del temps, et promets tan segur el grat de la teva cobejança, mesos i anys en llarga sèrie? D'un dia et parla el poeta i encara un dia fugisser. Quin dubte hi ha, doncs, que el dia millor és sempre el primer que es té. Fuig dels mortals miserables, que és tant com dir dels mortals acafarats. La bellesa oprimeix, encara puerils, llurs ànimes, car impreparats i inermes han arribat a ella. Res no ha previst i per això han caigut en la bellesa sobtadament i sense disposar-s'hi, ni tan sols haver sentit cada dia com s'acostava. Talment com una conversa, una lectura o una preocupació interior enganya els que fan via, fent-los semblar que arriben a terme sense haver-se adonat que s'hi atansaven. Així, aquest continuat i velocíssim camí de la vida, que dormint o vigilant fem amb igual passa, no és percebut pels enfeinats, fins que s'acaba. Si jo volia distribuir en parts i arguments el que he proposat fins ara, m'acudirien moltes coses per les quals demostraria que la vida dels homes acafarats és summament curta. Fabià, filòsof, i no dels professionals, sinó dels antics i veritables, solia dir: és amb gran abrivada i no amb subtilitats que cal combatre les passions. Llur exèrcit s'ha de destruir no amb petits atacs, sinó amb fortes càrregues. No n'hi ha prou amb estratagemes, que ara el que cal és esclafar-les, no passigar-les. Tot amb tot, per a reprovar els errors dels homes, cal il·lustrar-los i no solament plànyer-los. En 3 èpoques es divideix la vida, la que fou, la que és i la que serà. D'aquestes 3, la que ara passem és curta, la que hem de passar és dubtosa, la que hem passat és certa. És contra d'aquesta darrera que ha perdut tot dret la fortuna. Ella és la que l'albir de ningú no pot subjectar-se. Els enfeinats la perden, car no els vaga de mirar les coses passades, i quan els vaga, els és desplaent el record d'allò que els fa penedir. És, doncs, per força, que refanen l'esperit del temps, mal esmerçats, i no gosen a recordar-los, perquè llurs vicis educ aquells que la seducció del plaer llavors present dissimulava. Ara amb el record es fan palesos, sinó aquell que sempre ha obrat sota la pròpia censura, que mai no s'enganya. Ningú no es gira de grat a la vida passada, aquell que cobejà ambiciosament moltes coses, aquell que fou desdenyós amb insolència, que abusà de la victòria, que enganyà a traïdoria, que repisà amb avarícia, que malversà amb prodigalitat, forçosament ha de témer els seus records. Aquesta és, però, la part del nostre temps sagrada i irrevocable, afranquida de l'abast dels accidents humans, sostreta al regne de la fortuna, impertorbable als atacs de la pobresa, de la por i de la malaltia. Ni pertorbada ni arrabassada no pot ésser. La seva possessió és perpètua i lliure de tota temença. Sols un a un són presents els dies, i encara per moments. Però els temps passats acudiran tots alhora a la teva comanda. El teu albir es deixen de tenir i contemplar. Però els acafarats no vaga de fer aquesta cosa. Propi de l'ànima segura i tranquil·la és de discórrer per totes les edats de la seva vida. L'ànima dels enfeinats, com, si estigués ajovada, no pot reflectir-se i esguardar envers ella mateixa. La vida llur cau, doncs, en el pregó i així com, per més que aboquis, no aprofita per res si a sota no hi ha un atuell que ho rebi i ho servi. Tampoc no importa la llargada del temps donat,
si no té un lloc on es guardi. Ens és escampat a través d'una ànima sacsejada i foradada. El temps present és brevíssim, talment que alguns li han negat l'existència, car sempre fa camí, sempre s'escola i es precipita. Abans de venir ja deixa d'ésser i no admet cap aturada. No altrament que l'univers i els astres, el moviment dels quals, sempre inquiet, no resta mai en una situació mateixa. Els acafarats, doncs, no tenen sinó el temps present, que és tan breu que no pot copsar-se, i ocupats en tot d'afers, àdhuc que aquest se'ls escapa. Vol saber, en fi, com és curta llur vida. Mira com desitgen vida llarga. Els vells decrèpits demanen com mendicants uns quants anys més de vida, es fingeixen més joves, s'amoixen amb aquesta mentida i s'enganyen tant de gust com si àdhuc el destí podien decebre. Però si una malaltia els fa vinent llur mortalitat, moren plens d'esglai, com si no sortissin de la vida, sinó que els n'arrabassessin. Proclamen que foren insensats de no haver viscut i que si surten d'aquella malaltia voldran viure en repòs. Llavors s'adonen de com havien preparat endebades allò, de que no havien de fruir i de com totes llurs suades foren estèrils. Aquells, però, que menen la vida lluny de tota ocupació frisosa, com n'hauran de tenir-la llarga? Gens no n'han cedit a altri, gens escampat per sí i per allà, gens lliurat a la fortuna, gens perdut per negligència, gens sostret per prodigalitat, gens tornat inútil, tota, per dir-ho així, ha estat posada a guany. Per això, per petita que sigui, és més que suficient. I en arribar al darrer dia, el savi no vacil·larà a caminar vers la mort en passa segura. Em preguntaràs tal volta quins són els homes que anomeno acafarats. No creguis que sols anomeni així aquells contra qui cal engegar els gossos, que els treguin dels tribunals, els que veus sufocats a honors per la torba, llur o a menyspreus per la d'altri, els que són trets de casa pels deures cortesos, per anar a xabocar els llindars dels altres, els atrets per la llança del pretor, amb l'esperança d'un guany inhonest que els suporarà algun dia. Homes hi ha de qui fins al repòs és acafarat, en el camp o al llit, enmig de la solitud, per bé que apartats de tothom, són insuportables a ells mateixos. La vida d'aquests no ha de dir-se pas una vida ociosa, sinó una ocupació decidiosa. Anomenaràs ociós aquell que distribueix amb escrupulosa delicadesa els vasos corintis, que la mania d'alguns ha fet esdevenir preciosos i consum la major part dels seus dies polint làmines rovellades. Aquell que en el departament on s'unten dolis adolescents del gimnàs, car, oh, depravació, ni romans ja no són els nostres vicis. Seu a contemplar els joves combatents, aquell que s'entreté a separar per edats i colors els caps dels seus ramats, aquell que peixa els atletes darrerament triomfadors. Com? Anomenes ociosos aquells que passen moltes hores amb el barber, retallant algun pèl que ha crescut la nit passada, fent deliberació per cadascun dels cabells, tornant a compondre la cabellera esbullada, o dirigint a banda i banda del front la cabellera ja clarejant. Com s'irrita si el barber en un xic negligent s'hi fa compte que això hi ha un home. Com s'arboren de còlera si talla algun pèl de llur cofadura, si algun altre ja fou fora de l'ordre, si tots no s'escauen en els ruïs propis. Quin d'aquests no preferiria que es pertorbés la república que no la seva cabellera? Quin no és més afanyós de l'elegància del seu cap que de la seva salut?
Quin no s'estimaria més ésser millor cofat que no pas més virtuós? Anomenes ociosos aquests homes ocupats entre el mirall i la pinta? Què seran aquells que s'escarrassen a composar, a escoltar i a aprendre cançons, que torturen amb les inflexions d'una melodia llangorosa, la veu humana, el recte ús de la qual tan bo i tan simple ha fet la natura, que piquen sempre amb els dits algun vers que dintre seu mesuren, que tarallegen sempre sota veu, que s'ocupen d'afers seriosos i moltes hores fins tristos. No tenen aquest el repòs, sinó ocupació inútil. Jo no posaria a fer meva entre les estones de descans els convits d'aquests homes. Per tal, com veig amb quina sol·licitud ordenen la vaixella argentina, amb quina diligència cenyeixen les túniques de llurs espigats donzells, com són neguitosos per la manera com el cuiner traurà el senglar i per la rapidesa amb què, a senyal donat, els esclaus rasos de pèl acuden al servei. Per l'art amb què les aus seran tallades amb no excessius fragments, per l'esment amb què els infeliços esclaus torquen els esputs dels embriacs. Amb aquestes coses es guanya reputació, d'elegància i de magnificència, fins a tal punt acompanyen els vicis aquests homes, per tots els topants de la vida, que ni beuen ni mengen sense vanitat. Tampoc no comptaré entre els ociosos, que es fan portar d'ací, de sang, cadira i en llitera i acuden puntualment a l'hora de fer-se portar d'aquesta guisa, com si no fos llagut de mancar-hi. Els que per un altre són advertits quan han de rentar-se, quan han de nedar, quan han de sopar, fins a tal punt s'abandonen a la llangor de llur ànima delicada, que no poden per si mateixos saber si tenen gana. Sentit a dir que un d'aquests, diem-ne, adeliciats, si delícia es pot dir a l'oblit de la vida i de les consuetuds pròpies de l'home. Quan era tret del bany, a pes de braços, i posat en la cadira va preguntar: «Ja estic assegut?» Creus tu que aquest que no sap si seu, sap si viu, si hi veu, si hi reposa? No sabria dir si el planyaria més quan ignorés aquestes coses o quan fingís ignorar-les. Experimentem, certament, l'oblit de moltes coses, però de moltes limiten. Alguns vicis et delecten com si fossin proves de benaurança. Fa massa baix i menyspreable de saber què fas. Ara ves a creure que els comediants exageren molt quan ridiculitzen el nostre luxe. A fer meva, moltes coses es deixen que no fingeixen, car tan enllà ha arribat la munió d'increïbles vicis en aquest segle. En això són enginyós, que ja poden acusar els nostres comediants de negligència. Home hi ha que talment ha enervat les delícies, que ha de saber per un altre si seu. Aquest tal no és pas ociós, un altre nom li imposaries, és un malalt, més encara, és un mort. Home ociós, aquell que de l'oci seu en té també consciència. Però aquest home semiviu que ha de menester que un altre li indiqui l'actitud del seu cos per tal de saber-la. Com pot ésser senyor de cap temps? Seria cosa llarga de resseguir, un a un, aquells que han consumit la vida en el joc dels escacs, o de la pilota, o la dèria del torrar-se la pell al raig del sol. No són ociosos aquells a qui llurs plaers donen molta feina, car ja ningú dubta que s'escarrassen a no fer res, que es dediquen a estudis literaris superflus, dels quals n'hi ha una gran munió entre els romans. Malaltia fou dels grecs, això d'esbrinar el nombre de remers que tingué Ulisses, si fou escrita primer la Ilíada o l'Odissea, si són del mateix autor, i altres coses d'aquesta importància, que si te les guardes per tu, poc satisfaran la teva consciència íntima. I si les comuniques als altres, no els semblaràs més docte, sinó més enutjós. Heus aquí que també han envaït els romans la vana falera d'adquirir coneixements inútils. Pocs dies ha,
vaig sentir a un que referia que havia fet el primer que cap altre capdí romà. Duili fou el primer que guanyà una batalla naval. Curi Dentat fou el primer que dugué elefants en el seu triomf. Encara aquestes coses, per bé que no condueixin a la veritable glòria, s'ocupen, no obstant, de gestes exemplars de civilitat. Cap profit no reporta tal ciència, però ens distreu amb la graciosa futilitat d'aquestes coses. Concedim també que aquests curiosos esbrinin quin fou el primer a donar entenent als romans que muntessin en una nau. Aquest fou Claudi, anomenat per so Càudex, perquè entre els antics fou així anomenat l'ensemblament de moltes posts de fusta, d'on ve que les taules públiques es diguin codis, i també que per antiga consuetud encara avui les naus que porten pel Tíber les provisions s'anomenin caudicàries. És també cosa vinent de saber que Valeri Corbi fou el primer que s'apoderà de Messina i el primer també de la família dels Valeris que, adoptant el nom d'una ciutat presa, s'anomenà Messana, dit després Massala, gràcies a un canvi de lletra, fet a poc pel poble. Permetràs també algun d'aquests que es preocupi de Sicília fou el primer que presentant al circ lleons deslligats? Quants fins aleshores sortien sempre lligats? I per què matar-los, enviar arquers al rei Bocus? Permetem-li això i tot, però que Pompeu fos el primer que en el circ oferia al poble un combat de 18 elefants, llançant contra ells un estol d'homes innocents ordenats com en batalla. Quin bé reporta de saber-ho? El principal ciutadà de Roma, baró, com diu la fama, de bondat eximia entre els prous antics, tingué per memorable gènere d'espectacle, so, que era una manera nova de ferir els homes. Que combaten? És poc. Que són malferits? És poc. Siguin esclafats per animals de gegantina mole. Molt millor haguera estat de deixar en oblit aquestes coses, per tal que després cap poderós no les aprengués i volgués emular uns actes no gens humanitaris. Quantes tenebres no fa penetrar en la nostra ànima una gran benaurança. Ja es va creure aquell que estava aixecat damunt la naturalesa quan es llançava bèsties feres. Nades en altres climes, tantes colles d'homes miserables, com feia lluitar combatents de tan desproporcionades forces, quan, en fi, feia escampar tanta sang en presència del poble romà, el qual havia de forçar abans de gaire escampar-ne més encara. Però ell mateix, més tard, enganyat per la traïdora dels alexandrins, presentà al pit el punyal de l'últim dels esclaus, entenent llavors per fi com l'ostentació del seu cognom era vana. Però, per tal de tornar l'objecte de cançó apartat i mostrar encara, en una altra matèria, quant superflu és l'acafarament d'alguns, comptava aquell mateix d'abans, que Matel, després de vèncer els cartaginesos a Sicília, fou l'únic romà que portà 120 elefants captius davant la seva carrossa triomfal. Que Sula fou l'últim dels romans que dilatà el recinte de les urbs, eixamplament que fou de costum entre els antics, però mai per l'adquisició del territori provincial, sinó de dintre d'Itàlia. Més profitós és de saber això, que no pas que el món havent-hi cau fora del recinte, com aquell afirmava. Per una de dues causes, o perquè el poble va retirar-s'hi, o perquè Remus, havent-hi anat per consultar les aus, no havien donat auspici favorable, i altres coses innombrables que o són farcides de mentides, o semblants a la mentida, perquè, concedint que ho diguin de bona fe, i que en tinguin a punt les proves, tanmateix, aquí faran disminuir els seus errors o vèncer les seves passions d'aquestes coses. Aquí faran esdevenir més fort, més just, més generós. Deia per això el nostre amic Fabià
que dubtava si no era millor d'abstenir-se de tot estudi que no pas d'embolicar-se amb aquests. Només els savis viuen. Els únics ociosos són els que es consagren a la saviesa. Són només aquests els que viuen, car no solament aprofiten el temps de llur existència, sinó que hi afegeixen totes les altres edats, tot el que abans d'ells s'ha esdevingut. Ells ho adquireixen, si no són sumament desagraïts. Hem de reconèixer que els il·lustres fundadors de les venerables doctrines per nosaltres nasqueren. Per ells fou la nostra vida preparada. Nosaltres som iniciats pel treball d'altri en aquelles bellíssimes veritats que ells des de les tenebres a la llum tragueren. Cap segle no és vedat. A tots som admesos. I sí, la nostra grandesa d'esperit ens fa complaure sortir dels estretors de la feblesa humana. Molt de temps tenim per espaiar-nos. Llagut ens és de raonar junt amb Sòcrates, de dubtar junt amb Carneades, de fruir del repòs junt amb Epicur, de vèncer la naturalesa humana junt amb els estoics, de superar-la junt amb els cínics, permetent-nos la natura de caminar en companyia de tots els segles. Per què no lliurar-nos des d'aquest breu i caduc trànsit del temps aquelles coses que són immenses, interminables i pròpies dels millors esperits, aquests que van sempre trafegats a retre compliments, que es neguitegen i neguitegen els altres, quan seran el fort de llur folla, quan hauran recorregut cada dia tots els llindars, sense passar de llarg davant de cap porta oberta. Quan hauran repartit per les més diverses cases llur salutació no desinteressada. Quantes persones hauran pogut veure en una ciutat tan populosa i agitada per diverses covejances. Quants seran aquells a qui la son, la disbauxa o la duresa de cor haurà privat de rebre'ls, quan els que, després d'haver-los enutjat fent-los esperar, els passaran de llarg fingint un assumpte urgent. Quants defugiran de sortir per l'atri robert de clients i s'escaparan per una eixida oculta de la casa, com si no fos més inhumà l'enganyar que l'excloure. Quants, mig ensonyats i abatuts per la disbauxa de la nit passada, el nom d'aquells malaurats que trencaren llur son per esperar el d'un altre. Aquell nom, mil cops murmolejat, descloent a penes els llavis, respondran amb un badall insolent. D'aquí podem dir obertament que es dediquen a veritables deures. És d'aquells que malden cada dia per esdevenir ben familiars amb Zenó i Pitàgores, amb Demòcrit i amb altres mestres de les arts nobles, amb Aristòtil i Teòfrast. No hi ha cap savi d'aquests que sigui mancat de lleure, cap que no comiadi a qui s'atansa, més benaurat i enamorat d'ell, cap que sofreixi que ningú se'n vagi d'ell a mans buides. Llur accés és obert a tots els mortals de nit i de dia. Ningú d'aquests no et forçarà a morir, tots t'ensenyaran. Ningú d'ells no et farà perdre els teus anys, ans t'hi afegirà els seus. Ningú d'ells no t'oferirà converses perilloses, ni una amistat mortífera. Ningú d'ells no et farà pagar car el seu respecte. Tot el que voldràs trauràs d'ells. Per ells no es perdrà, per tant que puguis abastar-ne en prenguis. Quina benaurança, quina formosa bellesa no espera qui esdevé de llur clientela. Tindrà amb qui podrà deliberar les coses més petites i de les més grans, amb qui podrà consultar cada dia sobre la seva vida, de qui podrà sentir la veritat sense injúria, la lluança sense adulació, tindrà un exemplar amb qui afaicionar-se. Acostumem a dir que no fou en potestat nostra de triar-nos els pares, que ens foren donats per atzar, però del nostre albir depèn de néixer nosaltres mateixos. Hi ha nombre de famílies d'indigenis noblíssims. Tria aquella en la qual vols ésser adoptat, i no te'n pervindrà solament el nom, sinó també els béns.
que no caldrà guardar avarament, ni maligne, en què esdevindran majors a mesura que els repartiràs a major nombre. Aquests ingenis t'obriran el camí de l'eternitat i t'aixecaran a un lloc del qual ningú no podrà fer-te caure. Aquesta és l'única manera d'eixamplar la nostra vida mortal. Més encara, de transmudar-la en immortalitat. Honors, monuments, tot el que els decrets de l'ambició han disposat o la seva diligència construït, és enderrocat ben prompte. Res no hi ha que una llarga bellesa no es fondri i arrambli. Però no podrà fer cap dany a allò que ha consagrat la saviesa. Cap segle no ho abolirà, cap no ho farà minvar. L'edat següent i la que després d'ella vindran afegiran més veneració a la que teniu. Car l'enveja rosega el que té a la vora, però les coses llunyanes són més sincerament admirades. Molt extensa és, doncs, la vida del savi, que no pels mateixos termenals que les altres és closa. Solament ell és afranquit de les lleis humanes. Tots els segles com a un déu li són sotmesos. Un temps que ja ha passat. El copsa amb el record. És present, l'utilitza, és esdevenidor, enflueix a la bestreta. L'ajuntament de tots els temps és un, fa esdevenir llarga la seva vida. Curtíssima i neguitosíssima és la vida d'aquells que obliden el passat, negligeixen el present i temen el futur quan arriben a l'hora extrema, comprenen miserables massa tard, que en tots els dies llurs s'enfeinaren a fer no res, no perquè algunes vegades invoquen l'amor. Vulguis fer-ne un argument per a provar que tenen una vida llarga. La folla llura els malment amb passions desordenades, els fan abalançar envers aquelles mateixes coses que temen. És perquè temen l'amor que sovint la reclamen. Tampoc no has de creure que sigui una prova de llarga vida, que moltes vegades el temps els sembli llarg i que, mentre arriba l'hora fixada per sopar, es lamenten que el temps passa lentament, car si alguna vegada les ocupacions els deixen, senten en l'oci les punyides de la frisança i no saben com disposar-lo o com desfer-se'n. Per això, tot el temps que resta, entremig els afeixuga. D'igual manera, amb bona fe, com quan és anunciat un combat de gladiadors, o estan en espera d'algun altre espectacle o plaer prefixat, voldrien saltar els dies intermedis. Tot termini d'una cosa esperada els resulta llarg, però aquell temps pel qual es deleixen és breu i ràpid, i molt més breu encara el fa esdevenir llur vici. Per això es traslladen de l'un lloc a l'altre sense poder-se assentar en una sola cobejança. No són per a ells llargs, sinó insuportables els dies. Per contra, com els semblen curtes les nits que passen en braços de les meretrius o en l'embriaguesa. D'aquí ve el deliri dels poetes, que nodreixen amb faules les desviacions dels homes, els quals imaginaren que Júpiter, enllaminit per la voluptat del coit, doblar la durada de la nit. Quina altra cosa és sinó encendre els nostres vicis, de fer-ne autors els mateixos déus i de donar la nostra morbosa llicència l'exemple de la divinitat per excusa? Com no n'han de semblar bravíssimes les nits als que tan cares les compren? Ells perden el dia amb l'expectació de la nit amb la temença de la llum del dia. Llurs mateixes delectances són trèmoles i punyides en diverses terrors. Al vell mig de llur exultació platxeriosa, el sop d'aquest neguitós pensament. Quan durarà això? Aquest sentiment ha fet que els reis deploressin llur poder i no es delectessin de la grandesa de llur fortuna. Ens espaordissin per la fi que algun cop havia d'arribar-los, quan desplegava per planes immenses el seu exèrcit, tan gran que no pel nombre, sinó per l'estesa que ocupava, havia de calcular-lo. L'orgullosíssim rei dels perses vessà llàgrimes al sol, pensament que dintre 100 anys ningú, entre tan nombrosa joventut, no havia de sobreviure. Però el mateix que plorava els havia de portar contra el fat.
fent-los morir uns al mar, altres en terra, altres en batalla, altres en fuga, exterminant en poquíssim temps aquells mateixos de qui temia, que no viurien un segle. Però, si àduc llurs goig són plens de paorosa temença, car no descansen en bases sòlides, ans la mateixa vanitat que els feu néixer els pertorba. Com creuràs que és aquell temps llur que ells mateixos confessen miserable, si fins aquest de què es vanen i en el qual s'aixequen el tívol sobre els altres homes és tan fals? Els béns més grans es tenen amb neguit i cap fortuna no ha d'inspirar tanta desconfiança com la més alta. La benaurança fretura la protecció d'una altra benaurança i al torn dels anhels satisfets altres anhels cal concebre. Tot allò, en efecte, que per bé per atzar és inestable, o com més amunt s'aixeca, més decantat és a la caiguda. Ningú, però, no es delecta de les coses que han de caure. Malaurada, doncs, en extrem, i no solament brevíssima, ha d'ésser la vida d'aquells que amb gran treball es procura amb so, que amb més treball han de posseir. Afanyosament aconsegueixen el que volen, neguitosament posseeixen el que aconseguiren. Mai més ja no es té cap compte del temps que no ha de tornar. Noves ocupacions substitueixen a les velles, una esperança a una altra esperança, una ambició a una altra ambició. No es busca la fi de les malaurances, sinó que se'n canvia l'objecte. Ens turmentarem les nostres honors. Les d'altri ens prenen més temps. Hem acabat els treballs de candidats. Ens emprenem l'elecció d'un altre. Ens hem desfet dels enuig d'acusador. Aspirem als de jutge. S'ha finit d'ésser jutge. S'és president de tribunal de crims. Tal envellit administrant mercenàriament els béns d'altri. Ara l'absorbeixen els seus. La sandàlia militar acomiadà Màrius. Ja exerceix ahir de consol. Quincy s'apressa de saixir-se de la dictadura. Hom el reclama a l'arada. Escipió, prematur per tan gran empresa, marxarà a combatre els cartaginesos. Vencedor d'Aníbal, vencedor d'Antíoc, honor del seu consolat, penyora del seu germà, hauria estat elevat a no haver-ho impedit ell mateix, a les honors de Júpiter, no gens menys. Les revoltes civils malmenaran aquest salvador de Roma, que ben desdanyat de jove honorances igual a les divines, de vell es delectarà amb l'ambició d'un altívol exili. Mai no mancaran motius de neguiteig afortunats o malastrucs. Malmenada entre ocupacions serà la vida, i el repòs mai no serà en realitat, sempre en cobejança. Conclusió. Separa't, doncs, de la torba vulgar, o caríssim Paulí, i retira't, més batut ja del que a la teva edat caldria un port tranquil. Pensa quants tràngols has passat, quantes tempestes privades has sostingut, quantes de públiques te n'has provocat. La teva virtut s'és palesada, ja prou en proves treballoses i inquietes. Assaja el que podrà fer en l'oci. La major part de la teva vida, i certament la millor, ha estat donada a la república. Pren-te una mica de temps per tu mateix. No és pas que t'inviti un repòs indolent, inactiu, que submergeixis tota la vivacitat del teu caràcter en el son i en els plaers cars a la turba. No seria això descansar. Ocupacions trobaràs més grans encara que les que fins aquí esforçadament exercires, en les quals, reposat i segur, podràs esmerçar-te. Tu administres els interessos de tot l'orbe de la terra, tan desinteressadament com els d'altri, tan celosament com els teus, tan religiosament com els públics. Et guanyes l'afecte dels homes en un càrrec
on és difícil d'evitar-ne l'odi. Però així tot, creu-me, és molt millor de sospesar els comptes de la pròpia vida que els dels aliments públics. Aquest vigor d'esperit, capaç de les més grans coses, substrau-la d'un ministeri certament honorable, però poc propi per fer-te benaurar de la vida. I pensa que la teva primera edat, amb tots els nobles estudis cultivada, no augura pas que t'hagués d'ésser encomanada la cura de molts milers de mesures de blat. Cosa major i més elevada prometies. No mancaran homes d'integritat escrupulosa i d'amor al treball. Tan aptes a portar càrregues són les bèsties calmoses com els cavalls de noble raça. L'admirable lleugeresa de les quals qui gosaria premir amb fardes feixugues. Reflexiona, encara, quan de neguit no et reporta d'exposar-te a una càrrega tan grossa, amb el ventrell de l'home que te l'has deure, que ni accepta la raó, ni l'equitat el calma, ni s'aplana els precs, quan és tot un poble el que pateix gana. No fa gaire, en aquells dies entre els quals esdevingué la mort de Calígula, el qual devia saber molt greu si en l'infern algun sentiment resta, de morir vivint encara el poble romà. Restaren provisions per a 7 o 8 dies. Succeí que mentre ell construïa ponts de vaixells i jugava amb les forces de l'imperi, es presentà el mal més extrem per als assajats, val a dir, l'escassesa d'aliments, però poc si la mort i la fam i la ruïna de totes les coses, que en sol ésser la conseqüència, no acompanya aquesta imitació d'un rei estranger, furiós i funestament altívol. Quin era llavors l'estat d'esperit d'aquells a qui era encomanada la cura del forment públic, exposats als cops de pedra, al ferro, al foc, al furor de Calígula? Amb gran dissimulació ocultaven un mal tan gran, encara latent, en les entranyes. Avingudament ho feren, car algunes malfugues cal curar-les ocultant-les al malalt. Causa d'amor fou per a molts de conèixer llur malaltia. Acuita aquestes ocupacions més tranquil·les, més segures i més altes. Creus tu que això de procurar que el blat sigui tirat als graners sense sofrir minva pel frau o la negligència dels traginers, que no el malmeti la humitat, que no s'escalfi, que respongui al pes i a la mesura, pot comparar-se a l'atansament de l'ànima, aquestes ocupacions santes i elevades, per les quals pots saber quina és la naturalesa de Déu, quin el seu plaer, la seva condició, la seva forma, quin destí espera la teva ànima, on ens col·loca la natura quan ens deslliguem dels cossos, què és el que sosté en equilibri les coses més pesants d'aquest món, el que suspèn més amunt les lleugeres, el que porta el foc a dalt de tot, el que excita llurs giravolts als astres i totes les altres coses plenes de grans meravelles. Vols, abandonant la terra, contemplar amb l'esperit aquestes coses? Ara que encara la sang escalfa, ara que ets en la vigor de la vida, et cal aixecar-te aquestes coses preferibles. En aquesta llei de vida t'esperen moltes arts nobles, l'amor i la pràctica de les virtuts, l'oblit de les cobejances, la ciència de la vida i de la mort, l'alta calma de la natura. Malaurada és, certament, la condició de tots els homes acafarats, però més malaurada la d'aquells que no es consagren ni a llurs ocupacions pròpies, que dormen a son d'altri, caminen a pas d'altri i reben la imposició de l'amor i l'odi, les més lliures de totes les coses. Si aquests volen saber quan breu és llur vida, pensin quina part d'ella els pertany. Quan veguis, doncs, que prenen sovint la pretexta, que llur nom és cèlebre en el fòrum, no els envegis. Tot això s'obté d'any de la pròpia vida. Perquè un any sigui computat en llur nom, malmeten tots els anys llurs. Alguns,
abans que arribessin al cim de l'ambició, els deixà la vida en les primeres lluites. Alguns, quan s'hagueren enlairat al cim de la dignitat amb 1000 indignitats, s'adonaren, malaurats, que s'havien treballat l'epitafi. Alguns llur decrepitud, mentre com d'una joventut en disposaven noves esperances. El defallir enmig de grans i aclaparadors esforços. Vergonya aquell a qui abandonà l'esperit mentre el judici advocava per pledejadors obscuríssims i s'arsecava, vell i tot, els aplaudiments de la ignorant concurrència. Vergonya aquell que, cansat més aviat de viure que de treballar, sucumbia enmig dels seus oficis. Vilipendi aquell que, morint mentre rep comptes, és la riota d'un hereu llarg temps d'espacientat. No puc passar de llarg un exemple que m'acut. Turanni, vell, diligent i exacte, en passar dels 90 anys, rebé de Calígula la dimissió no demanada del seu càrrec, de provisionador de Roma. Llavors es feu metre en el llit i manà que com a difunt el plorés tota la família. Tota la casa deplorava el repòs del seu vell senyor i no va parar la tristesa fins que el seu treball li fou restituït. Tan plaent és, doncs, de morir enfeinat. Igual esperit tenen els més dels homes. Més temps els dura el desig que el poder del treball. Lluiten amb la feblesa del cos i no judiquen insuportable per altra cosa la mateixa bellesa, sinó perquè de llurs treballs els separa. La llei dispensa els 50 anys de la milícia, als 60 acaba de citar els senadors. Més difícilment els homes s'exigeixen el repòs a si mateixos que la llei. Mentrestant, tot és anomenats i emmanant els altres, tot trencant l'un el repòs de l'altre, tot fent-se mútuament malaurats. La vida llur és sense fruit, sense goig, sense cap profit de l'ànima. Ningú no té la mort en perspectiva. Tothom allarga molt ses esperances. Alguns arrangem fins a aquelles coses que són més enllà de la vida. La construcció de grandiosos sepulcres, la dedicació de monuments públics, les fúnebres ofrenes i els funerals fastuosos. Però a fe meva, els funerals d'aquests homes haurien de fer-se com si haguessin viscut molt poc, a la claror de blandons i antorxes.